Ahir dimecres 10 de març, el restaurant Cúgol ens va fer la presentació de les segones jornades de l'arròs, que el restaurant ofereix als seus clients durant 7 dies, en els quals es podran degustar diferents plats típics valencians d'arròs. Pues, igual com l'any passat, pues, anem a celebrar la segona edició l'any passat van ser 6 dies d'arròs, este any seran 7 dies d'arròs. Les jornades es començaran el dia 22 de març fins al dia 29 i el que anem a añadir este any és un producte nou. Bueno, no és tan nou, però l'any passat no el teníem, que era el producte dels carnissers artesans d'ací de la Vall d'Albaida. Hem tingut la col·laboració de les bodegues d'ací de la zona, de la Casa de les Vides, de la Rambla, de la cooperativa d'on tenien, de l'Angosto, de Rafa Cambra, de Daniel Belda. També comentar-vos que una part xula que n'hi ha també en aquestes jornades de l'arròs és que s'incorpora, igual que l'any passat ja estava, el tema de poder degustar els vins per copes, de forma i manera que tant nosaltres, que ja coneixem els vins, com la gent que puga vindre de fora, en un dinar pot provar o pot tindre una visió global de tot el que s'elabora en la zona. Les jornades estan acompanyades, com no, pels vins de la nostra terra. Als nostres micròfons, els mateixos bodeguers feien recompte de l'acceptació dels vins de la vall per part del públic. Pues la nostra implicació és potenciar els vins valencians, de denominació d'origen de València, en la subzona que estem, del Clariano, i acostar el nostre apoyo, tot el que podem fer en Miguel, perquè pensem que aquest tipus d'iniciativa només apoya el que és el timó de l'arròs, sinó també el maridatge dels nostres vins, i que pensem que és un moment molt adequat perquè la gent ho taste i està al costat d'ell. Bueno, nosaltres estem l'any nou, en l'any del blanc, que és el blanc que tinguem, i bueno, en el rosat, i el que veiem és que la gent conega les anyades d'aquest any i a través de les jornades gastronòmiques puguem saborejar totes les anyades noves que es comencen ja a eixir al mercat, pràcticament. I jo crec que la cultura del vi comença ja a canviar en els valencians. Els valencians cada dia estan conscienciant-se més en el tema del vi valencià i ja la riojitis i la riberitis ja pareix que ja vaig a passar d'un poc. Entonces crec que estan conscienciant-se ja i estan degustant i catant els nostres vins cada dia més. Paregut a el que ha dit el meu companyero, que és de veres que si ara és vist de valencians, vas a molts restaurants i dius no, jo vull un vi valencià i et trauen un Rioja i fas no, jo vull vi valencià i pareix que cada dia això vaig a més, aunque estem mal, està la cosa mal, però en fi, que la costa. A l'acabar la presentació, el restaurant Cúgol ens convidà a degustar un avançament dels plats que el públic podrà degustar la pròxima setmana. Les jornades gastronòmiques es podran gaudir des del 22 al 28 de març i els telèfons de reserva són el 96291 6226 i el 696 970 675.